La maledicció del mar. Martin Mystery, ets increïble! Tranquil·litza't, dona, que només era una broma. Ei! No cal que m'ajudis a recollir-ho, gràcies. Au, va, ha sigut una broma innocent. Amics? Tens sort que no sóc rancorosa. T'he tornat a enxampar! D'acord, ja està. Apa, té, menja't el meu entrepà. Com a germanastre que t'estima és el mínim que puc fer. Gràcies. És un escarabat de goma! Ei, només em volia divertir una mica. Martin Mystery, tu no saps què vol dir divertir-se. Que no? Ets tu la que no té sentit de l'humor. Que no? Et vols divertir? Ara riurem tots dos. Et demostraré com en sóc de divertida. Al centre. D'on ve el senyal? Brossa. Què et passa? No el trobes divertit, el contenidor? Ai! Martin Mystery, endavant. Diana Lombard, endavant. Llava el cavernícola, endavant. Hola, nois! Com ha anat el viatge? Hola, Billy! Ei! Vam lliscar sobre una onada de mocs. Això! Una onada de mocs! Veniu, que la mama us informarà del cas. Codi d'alerta 7592. Tanqueu la zona! Oh! Tranquils. Tancament desactivat. Els centres estan preocupats perquè treballo massa i m'han exigit que triï un hobby per distreure'm. He triat la cuina. En teoria, això em relaxarà. Ah, estàs cuinant? Ho hauria endevinat de seguida. Ens han informat de la desaparició d'un submarinista que va precedir l'aparició d'una força invisible que ha terroritzat tot el port de Monte Carlo. El company del submarinista se'n va escapar. L'adreça del submarinista. Un submarinista desaparegut i un port amenaçat. Ja sé exactament què passa. El calamar gegant borni de l'Atlàntida ha tornat per conquerir la Terra. Com ho saps? Passa a la meva pel·lícula preferida, El monstre del mar. N'hi ha alguna de monstres que no sigui la teva preferida? Una galeta?
Oh! Vinga, anem a l'hotel i comencem a investigar de seguida. No t'embalis, germaneta. Som a Monte Carlo i aquí hem d'alternar una mica. No, ni pensar-hi. Hem de parlar amb... L'Estefan, el submarinista que es va escapar. Aquell deu ser l'Estefan. Agent Mystery, mademoiselle, li puc fer unes preguntes sobre els atacs? Quins atacs? Ah! Vinga, Martin, que tenim feina. Mira, Martin! La columna està a punt de trencar-se! Java soluciona. No. Molt bé, Java. Mira, una dent. Ho sabia. Hi ha un monstre al fons del mar. Oh! No desbarris, que això deu ser un os de balena. I què me'n dius del moc? Ultrarellotge activat. Explora viscositat seleccionat. Anàlisi de l'espècimen. Aigua, cendra, àcid algínic i altres carbohidrats. Ha! Ho has sentit? Sí, traducció, algues. Molt bé. Però i la sacsejada que gairebé trenca la columna? Un sisme? Tens una resposta per tot, oi? Sí, Per si de cas, enviaré la dent a en Billy perquè l'analitzi. fes el que et doni la gana. M'agradaria poder-vos dir més coses, però no puc. Oh, devia ser una experiència horrorosa de debò. Bussejàvem tan tranquils, i tot d'un plegat. L'aigua es va tornar molt freda. Es va començar a agitar i... No passa res. No puc recordar res més després d'allò i no he tornat a veure el meu amic. Agafeu-vos fort, que hi haurà un atac. Com ho saps? Pel cel. Ha passat el mateix a l'hotel abans de... No sé què penseu fer vosaltres, però jo me'n vaig a bussejar. Aquí sota? Ha! Què et passa? Que no et volies divertir? Doncs no hi ha res més divertit que bussejar a la recerca d'un calamar gegant borni. Tens raó, però que consti que no busquem un calamar. Més aviat deu ser una balena o qualsevol altre peix gros. Agafes massa oxigen, Java. Tu respira normal. Fantàstic! Uix!
pirata! Brutal! I ho pots ben dir. Pirata! El món és molt i molt petit, Diana. Ei, he trobat una cosa. Jo també. Un remolí submarí. Veniu! Però no sabem on porta. Només hi ha una manera d'esbrinar-ho. Més en compte, Martin, l'oxigen que tenim a les bombones és limitat. Mireu, és gelatina de rèptil salí. Moc de llangardaix d'aigua salada. Es nota pels glòbuls. O sigui que aquestes destrosses les fa un gran llangardaix marí? Tu creus que té alguna cosa a veure amb aquesta moneda? L'he trobada al fons del mar. És de fa més de 2.000 anys. Una moneda preciosa. Això em recorda una cosa del monstre del fons del mar. Què? Una cosa relacionada amb or, o potser amb un tresor. Com és que no recordes una cosa de la teva pel·li preferida? És difícil quan tens 100 pel·lícules preferides. Fem servir el Llegendex. Contrarrellotge activat. Llegendex seleccionat. Tresor. Monstre marí. Corre! L'aigua s'ha refredat molt. Però si tu no hi creus en aquestes coses. No, no hi crec. Ah! Martin, vols parar? Tranquil·la. Em sembla recordar que el monstre del fons del mar és molt simpàtic. Ah, para de fer bromes, que això va de debò. De què em parles? Ah! Afanya't! Ahà! La llegenda del Leviatan té més de 3.000 anys. Diana! Diana! Ah! Diana! Espera! Ens queden 2 minuts d'oxigen. Contrarrellotge activat. Rastrejador virtual seleccionat. L'emissor funciona! Ja podem tocar el 2. És a l'altra banda de l'escull de corall. Ostres! És enorme! I la Diana és dins del monstre. L'hem d'anar a rescatar. No, pla no mola. Ei, monstre! T'interessa la moneda? Ja m'ho pensava. No el trobes fascinador, el món paranormal, Java? No. Ostres! Martin, Java! Diana! Estic tan content d'haver-te trobat, Peta. Sí, ja, i què et passa? Què et sembla, això? Hi ha res més divertit que estar a la panxa d'un monstre? Sisplau, digue'm que és broma. Ah, us presento en Lance. Lance, en Martin i en Java. Ai. Té molta força. Però heu vingut a treure'ns d'aquí, oi? Així que m'hagi empescat un pla de fugida.
Recordi com acaba el monstre del fons del mar? Acaba que tothom desapareix. Ah, sí, és clar! Un final fantàstic! Per una pel·lícula, vull dir. En buscarem un altre final. Això és el tub digestiu del monstre. Ostres, no tinc cap necessitat d'explorar-lo. Ei, Martin! Tinc la informació de l'espècimen que has enviat. És una dent de monstre, però em sembla que ja ho sabies. Doncs sí, escolta, ens podries ajudar a sortir d'aquí? Ho sento. Avui no us puc ajudar. Tinc molts espècimens per identificar i molt poc temps. Però què vol aquest monstre? Per què no ens deixa anar? Segons el Llegendex, el Leviatán, que és el nom del nostre anfitrió, només li interessa el seu tresor. Un tresor? Sí, és el guardià d'un tresor que pertanyia a una tribu molt antiga que va desaparèixer fa més de 1000 anys. Si respectes la missió del Leviatán no et farà res, però si t'interposes a la seva missió ja has begut oli. Martín, on és la moneda que he trobat? Ei, nosaltres vam trobar un cofre ple de monedes com aquesta mentre bussejàvem. L'Estefan no ens en va dir res d'això. És clar, perquè no volia que ho sabéssim. Però el tresor és del Leviatán i li tornarem tant sí com no. Oh! Què és això? Com mola! Deuen ser els anticossos del monstre. El defensen de les infeccions i les malalties i de... Nosaltres? Traieu-me'l del damunt! Aixafa'l, que no t'estripi l'equip! Teniu gana? Doncs ara us serviré el dinar. Oh. 30 segons d'oxigen. Genial, i ara què fem? No t'esveris, rumiem. Jove, ets un geni. Farem venir sanglot al Leviatán. Si combinem tot l'oxigen que ens queda, el meu pla pot funcionar. Oh, potser se'ns acabarà i tindrem un final com el del monstre del fons del mar. Què, tothom preparat? Encara bo que no ens ha escopit lluny de la costa. Ho sento, Estefan, però el tresor tornarà al fons del mar. Per damunt del meu cadàver. Que te jugues? Ei, el teu sentit de l'humor ha millorat. Apa, busquem el Leviatán i tornem-li el tresor. Vaja, no m'agrada gens. Potser se'n torna a casa. Ei, on és? No! Ei! No t'estimes més endur-te això? El monstre ha recuperat el tresor, la ciutat està segura, però tinc un sentiment agredolç. Perquè ets humana. És fumut llançar al mar un tresor tan valuós. Ja te la torno! Ai! Ostres, ni que fos dissent d'aquest monstre.
Molt bé, tropa. Ara transportarem el Leviathan a una fossa deshabitada de l'oceà on podrà guardar el seu tresor en pau. Molt bé, missió completa. Vinga, ara sí que ens divertirem, nois. Què? Jo ja m'he divertit, no m'havia divertit mai tant, no hem fet res més que divertir-nos i no me'n queden gaires ganes de divertir-me més! Ho veus, jove? No canviarà mai. Però que consti que tinc sentit de l'humor.